Sobre el nou hospital, dos qüestions importants. Sobre Esquerra no han contestat, que votaran, però el que està clar és que a Terres de l'Ebre han votat en contra de manera reiterada. I als representants de Junts, que porten Salut, si voten finalment a favor, el que necessitem no són només declaracions, sinó un pla d'actuació concret, un calendari concret, que busquen els terrenys, perquè les Terres de l'Ebre no mereixen més frustracions en general i encara en particular més sobre el tema de l'hospital. Per tant, actuen d'una vegada per totes perquè és absolutament necessari. Per això, des del Departament de Salut es durà a terme una ampliació i remodelació de l'actual Hospital Verge de la Cinta per donar una resposta necessària, urgent i inajornable per oferir un servei de qualitat per als seus usuaris. Això no vol dir que no es pensi en un futur. Precisament perquè pensem en futur, s'ha planificat una actuació que ens pugui mantenir un bon servei amb unes bones instal·lacions fins a la posada en marxa d'un nou hospital. Aquest projecte, que requereix uns anys abans d'acabar essent una realitat, i també per això i per la manca d'inversió durant molts anys al territori, s'aposta per dur a terme l'obra del Verge de la Cinta. Mentrestant s'amortitza aquesta obra que engegarem dintre d'aquesta anualitat, cal treballar un nou hospital a les Terres de l'Ebre més accessible i que doni resposta al territori per molts anys. A l'Ebre no ens podem permetre els espectacles que hem tingut els darrers dies. A base de notícies a la premsa, en propostes que no existeixen, rodes de premsa que ara es convoquen i després no els fan, que es desconvoquen, comunicats de l'Ajuntament de Tortosa desmentint suposades propostes, propostes d'hospitals a l'aldea, ja n'hi ha prou de mercadejar en el futur de l'Hospital de Tortosa. Ho vam dir i ho vam reiterar. Cal actuar amb rapidesa, no podem perdre ni un minut més en la salut dels ciutadans de les Terres de l'Ebre. I des d'Esquerra Republicana donarem suport a la decisió que es prengui conjuntament pel Departament de Salut i per l'Ajuntament de Tortosa. Tenim clar, no hi ha voluntat política d'invertir a l'hospital. Si poden, ni un euro. I en tot cas, el menys possible. Ahir, forçats per la votació d'avui, van anunciar que sí que el farien, que ho havien acordat amb l'Ajuntament. Als 5 minuts deia l'Ajuntament que no havien acordat res. Quina és la veritat? I sobretot, quina és la intenció real? A Terres de l'Ebre necessitem un hospital nou. És ben clar. Hi ha un absolut consens entre la gent del territori. És una necessitat imperiosa. Al qual, com necessitat imperiosa, és impulsar la impartició de nous estudis universitaris públics de medicina, acreditant l'Hospital Verge de la Cinta com una unitat docent. Que el nou hospital, l'imprescindible nou hospital que s'ha de fer a les Terres de l'Ebre, que això és bàsic, que es dugui a terme d'una vegada per totes, ha de pertànyer, ha de ser gestionat per l'Institut Català de la Salut. Incidim també en la necessitat de tirar endavant tan aviat com es pugui un nou hospital de referència a les Terres de l'Ebre, en la línia del que ja hem defensat des de Ciutadans en aquest Parlament. El Verge de la Cinta està desbordat i cal disposar d'una nova infraestructura hospitalària.